Sobre los santos evangelios, cumplir y hacer cumplir las leyes fundamentales del reino y guardar lealtad a los principios que informan el movimiento nacional. Juro por Dios y sobre los santos evangelios cumplir y hacer cumplir las leyes fundamentales del reino y guardar lealtad a los principios que informan el movimiento nacional. La Constitució de 1978 va ser un frau, una aixecada de camisa de totes, i us ho demostraré a continuació. Los testículos me cortaría por la calavera del rey. A la mort de Franco, els seus hereus van pensar que no convenia mostrar Joan Carles I com un governant d'estil dictatorial. Calia netejar la cara al règim, reformar-lo, però deixant intactes algunes de les leyes fundamentales del reino que havia jurat complir el nou rei, per assegurar així la unitat de l'Estat, però mantenint, en cas d'emergència, tot el poder en mans del monarca i del seu exèrcit. Dicen los viejos que en este país hubo una guerra y hay dos Españas que guardan aún el rencor de viejas deudas. Dicen los viejos que este país necesita palo largo y mano dura para evitar lo peor. Pero yo solo he visto gente que sufre y calla dolor y miedo, gente que solo desea su consuelo en la fiesta en paz. Al desembre de 1976 es va convocar un referèndum sobre la Llei de Reforma Política que permetria al poder franquista operar canvis cosmètics adreçats a instituir una democràcia limitada. Aprovada la llei de reforma, es va procedir a la inscripció i legalització dels partits polítics que volguessin concórrer a unes eleccions generals convocades per al 15 de juny de 1977 per triar els membres del Congrés i del Senat. I aquí comença el marro. Habla, pueblo, habla, tuyo es el mañana. Habla y no permitas que roben tu palabra. De les més de 100 candidatures, no n'hi havia cap de republicana. No es van legalitzar partits com Esquerra Republicana de Catalunya, Acción Republicana o Izquierda Republicana fins després de les eleccions. Esquerra Republicana va integrar-se en una candidatura del Partit dels Treballadors, però la paraula republicà o republicana no aparegué en cap de les llistes presentades. Un altre fet greu va ser que dels 265 senadors, 41 els va triar directament Joan Carles I. Una anomalia flagrant que recordava la designació dels procuradors a Corts per part del dictador. Una aberració des del punt de vista democràtic.
no es va facilitar el retorn de milers i milers d'exiliats fugits del país després de la guerra. No van poder votar ni presentar-se a les eleccions. Imposava la monarquia instituïda per Franco sense possibilitat de triar la forma d'estat ni la seva estructura. Malgrat que es va amnistiar la majoria de presos polítics, no tots van quedar lliures per poder participar en els comicis. Quedaven els que havien optat per la via armada contra la dictadura feixista. Aquests presos no van sortir fins que les futures Corts no aprovessin la llei d'amnistia que, dins del mateix paquet absolutori, garantia que no es podria perseguir judicialment els responsables dels crims de la dictadura. La faixa, olé, olé, olé. La faixa està de rebaixa, olé, olé, olé. No se'ls veu gaire optimistes, aquells fabricants de faixes, altrament dits, feixistes. L'acció d'aquelles Corts havia de considerar-se nul·la, perquè no van ser convocades com a eleccions a Corts Constituents. S'hi van declarar elles mateixes, per si, sense que s'hagués informat al poble que la principal missió d'aquests representants era fer una Constitució. Aquest fet és una irregularitat invalidant que no pot acceptar el dret constitucional de cap país democràtic. No era això, companys, no era això, pel que varen morir tantes flors, pel que varen plorar tants anhels. Potser cal ser valents altre cop i dir no, amics meus, no és això. Amb l'elaboració d'aquesta Constitució es va donar per bo i legítim tot el franquisme i s'imposava un pacte de silenci i oblit sobre la Segona República i la Constitució del 31, el règim legal i democràtic contra el qual s'havien rebel·lat els militars feixistes el 1936. Alguns membres de la comissió que va elaborar el projecte de Constitució, com Roca i Soler Tura, després van insinuar o declarar obertament que el seu treball va estar condicionat per pressions dels franquistes i dels militars. Va ser, doncs, la Constitució l'expressió de la voluntat d'un poble lliure? No, va ser condicionada per les forces polítiques marmessores de la dictadura. Diu l'article 26, diu l'article 26, que en un cas de compromís, el califa pot, si cal, refregar-se l'engonal i passar-se pels dallonsis totes les lleis del país. I el poble? I el poble que el donguin pel... El sistema del 78, més que obrir-se a la participació dels vençuts de 1939, va transformar la mentalitat dels vencedors de la guerra i la dels seus descendents. Es mantenia la casta dominadora establerta durant el franquisme, la mateixa que avui governa la majoria dels partits polítics espanyols i el sistema econòmic bastit a l'ombra dels negocis estatals. La Constitució és la seva garantia de pervivència i la subjecció de territoris centrífugs com el català i el basc. És per això que, coneixent les flaqueses del seu frau original, avui clamen amb vehemència per la seva conservació íntegra, indiscutible, inviolable. Esperamos que recibas una dosis fatal y que tu cerebro deje de funcionar. Con cada orden crece tu adicción. Estás sintonizando Radio Terror.
Mentrestant, els seus perjudicats, les víctimes de l'article 155 i d'altres amenaces constitucionals, segueixen ignorant que avui la font de tots els seus mals prové precisament d'aquesta Constitució falsa i il·legítima que alguns dels vostres pares van votar per sortir d'un mal pitjor, com era la dictadura militar. Una llei feta amb tantes anomalies des del punt de vista democràtic no es podria considerar vàlida, ni que fos aprovada per majoria. És com signar un contracte sense les mínimes garanties jurídiques. No es podria considerar vàlid, seria un frau. El procés que portà a la redacció i aprovació de la Constitució espanyola de 1978 no observà les mínimes garanties exigibles al sistema democràtic que pretenia implantar. Transigia amb la continuïtat de les maneres i els personatges provinents de la tirania que l'havia engendrat. El referèndum per la Constitució buscava legitimar aquesta entre una majoria popular que s'estimava més una democràcia deficient que no pas continuar sense cap llibertat política. Toma una estampita. Chico, es un malo. Pues no. ¿Tú? Pero tú sabes lo que es esto. Una estampita. Me encontró un sobre lleno. Pero me da rabia. Todas están repetidas. Adiós, paleto.